Bon dia! Sí, al final acord PSOE, Junts i Esquerra perquè l'amnistia cobreixi totes les persones vinculades al procés. El grup d'experts demana més professors i aules d'acollida a les escoles per millorar els resultats, entre altres moltes millores. Per cert que ja està oberta la preinscripció infantil i primària, demà ho farà la de secundària i totes estaran obertes fins al dia 20. Si voleu més informació, preinscripció.gencat.cat. Protecció de dades demana a WorldCoin, l'empresa que escanejava l'iris a canvi de criptomonedes, que aturi l'activitat i bloquegi les dades obtingudes. I com veus en pantalla, si passes per un mal moment emocional, pots escriure a aquest xat de suport per WhatsApp. En futbol, bones notícies pel jugador del Barça, Pedri. La lesió muscular no és tan greu com es pensava i podria tornar a jugar a finals d'abril. El Real Madrid i el Manchester City es van classificar ahir per quarts de final de la Champions League de futbol. Rafael Nadal renuncia a última hora a jugar al torneig de tennis d'Indian Wells perquè diu que no està encara al nivell per competir. En bàsquet, avui, Eurolliga 2:15, València-Barça, i en handbol, Lliga de Campions, Barça-Montpellier a 3:15. El temps, fred i núvols al matí, cap al vespre, atenció, poden caure els primers ruixats a les Terres de l'Ebre que s'estendran per tot el país de matinada. Avui, que és 7 de març, Santa Perpètua i felicitats. Felicitats a les que porteu aquest nom i per molts anys, si compliu anys, primaveres, el que sigui, felicitats. Acabem amb aquest pensament. La supèrbia va a cavall i torna a peu. No val la pena ser supèrb. Gràcies per la teva atenció i per compartir. Molts ànims i una forta abraçada. Que vagi molt bé.